El making of. Venga, va. Making of, toma uno. Carísimo, toma así. No ho sé si sortirà. Versió maquillaje. Què està? Oh, bueno, ciao. Dios, Tami. State con Teniu cap diari? Posa un Pam. diari. Oh, ai, perdona. Fra, no has de riure, oh? Ho intentaré. Però ja no t'ho fem borrar. Crec que vostè fa la boca molt malament. Espera, estem finendo! Mierda, non mi spallo. Estem finendo! És el making of. Dani, un emplató. Suavi. Això meu pare. Ai, ai, però... Hoy estamos escapeados. Vinga, va. Non sei tanto. Se non eren va, già farà azione. Espera. Faig un disset xipant. Quina música vol que toqui? Vuoi te full així, eh? Com fa? Un va, quines són? No ho sé. No. Pau, Els d'això no hauria de sortir, hauria de demanar ombres i pas va. No, és una calma, perquè... No hi va. Dios, Toni. Mira, Mos tancaran a la presó. Primer es fa tot. Bastos! Però, el rei no arriba. Jo diré acció, Toni. I qui va davant jo? No? El de la cola. Espera. Tu dius adeu, cap a adeu. Espera, Jo diré acció. Vol que ho faci jo, Pau? Pau, no riguis. Pau, si no te deixen en sortir si pel·lícula, no? Si rius, morts. Estais... Vinga, quan Bon jo dia. digui acció, tu pitges... Vol que un dia quan deu Molt. Max, no rigor, que ha quedat bé. Toma uno. Acció. No queda bé, no vol que s'està cona, joder. Toma falsa.